Aquest any, 2008, fa 50 anys que he arribat a aquest part del món, que ara és el meu món, el meu poble. I l'Ajuntament, per celebrar aquests 50 anys de convivència, un carrer de la vila, que sempre van decorant per aquestes festes, unes figures meves, unes bosses, direm així, l'han posat en llums. Com molta gent saben, jo havia arribat aquí quan Calella era un poble molt, molt reduït i Palafrugell era el centre nucli, que també era un poble de 10.000 habitants, potser n'hi arribava. I en aquest temps he conegut molta gent que els vaig utilitzant en les meves obres. Tal com es veu aquí en aquestes escultures públiques, des del camàlic que ja ha desaparegut, a la gent del mar, les dones del mercat. El pescador també és una figura quasi mítica, el pescador del bot petit, el llop de mar. Aquí és aquesta figura que veus, que és una dona del mercat, asseguda, i que en poc temps ja no la trobarem. Jo havia pensat que val la pena recordar aquestes figures, aquestes coses emblemàtiques, dels mercats, del carrer, de tot el nostre litoral. L'Ajuntament, arreglant el carrer del mercat, ha decidit posar-la enmig del mercat. Aquí ens trobem a l'Espai Candelària, la galeria Les Ceres, en Palafrugell. Aquest espai estava creat per l'Associació d'Amics de Rodolfo Candelària per commemorar aquests 50 anys meus aquí en la vila. Aquí se troba obra meva de totes les èpoques. Aquí al fons veus un quadre amb uns peixos. Això és cosa més d'aquest últim any. Les altres, com els més petits, de figures de la platja, de dones i homes i un bot, això és la cosa típica i això són ja de... potser fa 5 anys, potser fa 10 anys o potser fa 20 anys. Aquí a l'Espai Candelària es veu tot mena de cosa. Des de joies, joieria feta a les obres meves, les escultures, les pintures, de diversos formats i de diversos anys. Aquí tens l'oportunitat d'una manera de viatjar amb el temps, nostàlgic si vols, dels pescadors i aquesta gent llops de mar que ja no són. Aquí tenim la cava perlada i l'etiqueta meva per commemorar aquest any Candelària, 2008. Aquí, a la galeria, també es veu el conjunt de cava, la xapa, els col·leccionistes i totes les coses en connexió. I això va molt bé, per molts anys.